Bueno, us volia donar la benvinguda aquí a la fàbrica de la Fabra i Coats. És un dels espais que nosaltres generarem aquestes fàbriques de creació. Estic aquí per dir que per construir ciutat també és tan important com el de més el seu desenvolupament cultural. I darrere d'aquesta idea hi havia justament això, que la cultura en si mateix és un valor que ens fa millors i que ens fa més lliures. I com que ens ho farà de manera individual, ens ho farà de manera col·lectiva, i per tant que la cultura és dels elements que ens ajuda i ens ajudarà a generar una millor ciutat de Barcelona. La cultura és important perquè és cultura, perquè és generació de valors i perquè és generació de coneixements. Aquesta és la idea que nosaltres ara, aquí i avui, nosaltres volem tornar a expressar. Nosaltres volem ajudar a fer possible que la gent de Barcelona tingui la cultura més a prop, que la gent de Barcelona pugui generar una massa crítica a partir de la qual puguem també generar excel·lència, que nosaltres seguim projectant la ciutat de Barcelona, que nosaltres disfrutem més del que ens és comú i que a partir de la cultura puguem generar valors en la diversitat, però valors que és un fil comú que ens ajuda a fer i a ser ciutat. Perquè nosaltres no volem fallar. I per tant, allò que nosaltres diem, que té ambició, també us he de dir que té solvència. Són projectes que farem. I amb aquests projectes volem que Barcelona faci un salt en el seu desenvolupament cultural. Un és el Pla d'Ensenyaments Artístics. Volem que en tots i cada un dels districtes, que des de la proximitat hi hagi una porta que a l'obrir-la et permeti tenir accés al que és l'aprenentatge justament en qualsevol de les disciplines artístiques. Estem parlant de 10 grans centres d'ensenyament artístic. Mireu, aquí es treballarà l'ensenyament musical, però també la dansa, també el teatre, també l'audiovisual, també el circ. I és evident que ens adrecem als petits i als joves, però també en els adults. Per tant, tothom estarà obert en aquests centres. L'altra gran línia. Nosaltres volem fer un gran salt en el que és la producció artística. I per això nosaltres volem impulsar el que n'hem dit les fàbriques per la creació. I això és el que nosaltres farem en 10 punts a la ciutat. Un és Fabra i Coats de Sant Andreu. Hem d'ampliar l'hangar en el Poble Nou. Nosaltres generem a l'Escocesa, també en el Poble Nou, 2 naus que també seran una altra fàbrica per la creació. Una de les naus de l'antiga Philips, de la zona franca, també serà un altre centre. I tenim el cilindre del Guinardó i també una nova nau a l'Ateneu de Nou Barris. I amb això nosaltres serem una ciutat de cultura de la proximitat i una ciutat de generació i de creació cultural i artística.